Bon dia, són les 8 del matí, estic al port de Phuket Town i ara aniré a agafar el ferri per anar fins a les Phi Phi. De moment no fa gaire bon dia, però espero que millori una mica, aviam no... És que tampoc tenia més dies per a visitar-les. Bé, doncs ja hem arribat a les Phi Phi, com heu vist, i aviam, la idea era que aquí agafés una longtail boat, que és una barca així més com de pescador, per poder fer la ruta que jo volgués i anar a les altres illes i tot. El problema és que fa molt mala mar i després no... Bueno, les barques petites no poden arribar a les altres illes. O sigui que amb el pack que havia comprat ja m'incloïa una visita a fer snorkel durant una hora per aquí a un lloc, però és un barco amb molta gent. Intentaré anar a un lloc una mica apartat i poder anar per allà. Bé, doncs no sé què ha passat, però estava fent l'esnorkel i he començat a notar com una pressió aquí. No sé si és per la pressió de l'aigua o per què, però tampoc he baixat molt avall i he hagut de parar perquè no... Estava per aquí voltant sol i no volia que em passés res i també m'estava ratllant, saps? I res, i he parat. Bé, doncs són la 1, ja estem al lloc on hem de dinar i, bueno, és una cosa que és molt turística perquè m'han fet anar amb el barco on anava tothom a fer snorkel, que hi havia peixos, però clar, amb 100 persones allà nedant, que vols que et digui, tampoc n'hi havia gaires, i ara anem tots a dinar aquí al mateix lloc amb el bufet aquest que tu fas tu i tal. Està bé, però és més guiri que l'hòstia, això. Bé, doncs ja hem dinat i ara ja marxarem de l'illa i anirem un altre cop cap a Phuket i hauré de fer l'examen que em toca fer, bueno, em queden fer 2 i editar vídeos i tot, o sigui que tinc feina aquesta tarda. Bé, doncs són 2:45 de la tarda i em trobo fatal. Ara aniré a buscar una farmàcia perquè em prengui la temperatura i depèn del que em diguin, doncs aniré a l'hospital o no hi aniré. Però el problema és que també he d'entregar els exàmens, o sigui que si vaig a l'hospital no hi podré estar gaire rato tampoc, no sé. Suposo que entregaré els exàmens i aniré a l'hospital, si no és no. Bé, doncs finalment he trobat una farmàcia oberta perquè som diumenge i n'hi havia algunes de tancades i estic a 39 de febre, o sigui que he d'anar a l'hospital. Primer, és que no sé, perquè podem tenir allà rato, saps? No sé què fer, si fer l'examen ara o si... Va, és que vaya l'un. Ai...
Bé, doncs estic aquí a l'hospital, tenen l'aire condicionat a punta pala, perdoneu si em tremola la mà, és el que té tenir febre, i res, he pogut entregar un examen i l'altre, aviam si tinc temps d'entregar-lo quan torni d'aquí o em quedo esclafat al llit, és que estic fatal. Estava a 39 graus de febre i aquí amb aquest fred que fot, tio, sembla que sigui... és que pel sud, tio. Doncs finalment ja he tingut els resultats, m'han fet proves de sang, m'han fet proves de mucoses ficant-me un pal al nas que m'arribava al cervell, em semblava, i al final m'han dit que no tinc cap infecció, que no tinc el dengue, que no tinc malària, que no tinc res, i que bueno, m'han injectat un antiinflamatori, un antitèrmic, per intentar controlar-ho, i he pogut estar dormint una hora més o menys, i ara quan m'he llevat, perquè m'ha llevat el doctor, ja estava molt bé. M'han donat l'opció de poder anar a l'hotel a dormir o de quedar-me aquí, i la veritat és que l'hospital està molt bé, està tot molt net i són molt atents, però he decidit d'anar a l'hotel i ara m'han donat uns antibiòtics, una recepta per poder comprar aquí on estem anant, a la farmàcia. I he anat a fer la compra amb el camell i m'ha donat unes pastilles de paracetamol, un antibacterià que he de combinar amb aquest altre 2 cops al dia, i relaxants musculars també per al dolor muscular. Sí, més o menys al dia m'he de prendre unes 8 pastilles. Aniré poc drogat, em sembla, no? Faré els vídeos que no xerraré bé, ja no xerrava bé a vegades, ara ja veureu, flipareu, pepinos. Bé, és 1:15 de la nit i estic aquí a un restaurant esperant que em portin alguna de menjar abans d'anar a dormir perquè, bueno, m'he de prendre totes les pastilles també. I res, he pogut entregar l'examen però no l'he entregat respost, o sigui, el que he fet és l'he penjat i li he explicat al professor que havia tingut molts problemes aquí a Tailàndia, que a sobre ara havia agafat febre i no he tingut temps per contestar-lo, i aviam si em deixa l'oportunitat. Dic si em deixa l'oportunitat perquè el meu màster és un màster que el fas per aprendre i tu fas un examen, el professor te'l corregeix, si l'has suspès el tornes a repetir, si el tornes a suspendre el tornes a repetir, o sigui, podem fer l'examen 3 cops per tal de poder-ho aprendre, i si no, doncs mira, te'n vas l'any que ve a tornar-ho a provar, saps? Però clar, si no el penges, no te'l deixen repetir, ja vas directe l'any que ve. I res, aviam si me'l deixa repetir i el mes que ve el puc tornar a entregar. Bé, doncs, finalment me'n vaig a dormir, ha estat un dia duríssim, diria que el dia més dur d'estar aquí a Tailàndia, entre una cosa i l'altra. Al ferri hi ha hagut moments que m'ho passava fatal, tenia moltíssim fred, perquè em tocava l'aigua d'aquesta de quan el barco et xoca contra l'aigua, s'aixeca aigua i et tocava allò i t'anava deixant com mig moll, venia vent, ha estat una merda, perdoneu per l'expressió, i espero que demà ja estigui millor, espero demà poder com a mínim editar vídeos o fer alguna cosa. Evidentment no aniré a entrenar, però com a mínim poder fer alguna mica de productiu. Vinga, bona nit.